Ens trobem al barri de Sant Pauli, a un dels clubs més reivindicatius i més progressistes de tot Europa. Un equip de la Bundesliga, que ara mateix està 15è, però que té una història increïble darrere. Aquest estadi que teniu a les meves esquenes és un dels estadis més reivindicatius, com hem dit, d'Europa, en el sentit de la lluita contra el racisme, també contra l'homofòbia, i de fet es va fundar el 1910, però al 1930, aquest estadi, durant l'època de Hitler, els seus socis eren jueus, i el que van fer és mantenir tots els socis fins al 1943, i tot i l'oposició de Hitler van mantenir els socis per mantenir l'essència del club. A més, molts treballadors, quan acabava la jornada laboral, venien aquí a l'estadi a jugar a futbol i el seu uniforme era de color marró. Per això el Sant Pauli actualment va de color marró. I després de 13 anys, mireu quin estadi més bonic, que de fet hi ha moltíssima gent que es queda de peu, com els ultras del Dortmund. Fa 13 anys que no arribaven a la Bundesliga i ara han tornat i lluiten per la permanència, no hi ha un altre. Al final és un club humil, però perquè veieu que hi ha clubs molt reivindicatius arreu d'Europa i que van molt més enllà del futbol. Estem davant d'un que realment no té un propietari com a tal, sinó que és una cooperativa i que és part de tots els seus socis, estil Barça, però els seus socis són part del club i tenen accions del club. I fins fa poc, o crec que encara no del tot, però estan lluitant per poder comprar el seu estadi, ja que no és seu, i està al voltant d'uns 20 milions d'euros i són xifres molt reduïdes comparat als grans clubs d'Europa. De fet, és el primer club en tenir un president homosexual i fan molta referència al Che Guevara perquè els jugadors feien la pretemporada per Cuba. I és curiós també perquè l'estadi es troba al costat d'una fira.